La reial cèdula de Felip V, signada per ell mateix, promulgant el decret de nova planta, és un dels primers documents que es pot veure a l'exposició 311 de setembre, on el Museu d'Història de Catalunya repassa la història de la Diada Nacional Catalana. Aquest manuscrit simbolitza la pèrdua de les llibertats col·lectives catalanes, però amb ell i des del primer moment també neix una voluntat de recuperació que es manté al llarg d'aquests 300 anys, tal i com pronosticava el frare del convent de Sant Josep, Manuel Soler. El moment clau per a la commemoració de l'11 de setembre és la Renaixença, quan a principis del segle XIX s'inicia un clar procés de recuperació dels fets de 1714. Comencen a haver-hi poesies, comencen a haver-hi obres de teatre, obres històriques pròpiament dites que en parlen, i comença a haver-hi doncs, llocs de memòria. Víctor Balaguer, amb els noms dels carrers de Barcelona, posarà nom a Villarroel i Casanova, doncs per tant ja serà el primer lloc de memòria que existirà. El nomenclàtor dels carrers de l'Eixample se li suma en el 1886 una esquela que convida a la primera missa commemorativa a Santa Maria del Mar i la instal·lació de l'estàtua Rafael de Casanova l'any 1888, on algunes ofrenes florals es van saldar amb multes i detencions. A la mostra també es pot veure la part d'una estelada que va onejar la diada de l'any 1915 i que un grup de soldats catalans van portar al front de la Primera Guerra Mundial. De fet, la voluntat de refer les estructures d'estat perdudes, malgrat la repressió de les dictadures de Primo de Rivera i Franco, sempre ha estat present en el catalanisme polític. No ha tingut mai el caràcter d'un lament, és a dir, un recordatori d'allò que vam perdre. Vam perdre les estructures d'estat que teníem i, per tant, ara hem de recuperar-les adequades als nostres temps. I aquest ha estat el gran objectiu del catalanisme polític fins a l'actualitat. Amb la transició, l'11 de setembre va estar unit a la demanda d'un major autogovern. L'exposició, que es pot visitar fins al setembre, acaba amb la mobilització sense precedents que va suposar la Via Catalana.